Ja. Hola, em dic Biel. Hola, em dic Ricard. Hola, em dic Adrià. I avui us ensenyarem a l'esport de la natació. Aquí, com podeu veure, hi ha una persona fent crawl i les piscines són de 50 metres. La piscina són de 50 metres, no? O sigui, per fer una piscina han de nedar? 50 metres. Molt bé. I si fan 2 piscines? Sí. I si fan 3? 150. No, si fan 3... Ah, no n'hi ha de 3, no, perquè no hi ha... 150. 150, molt bé. I si en fan 4, 200, si en fan 8, 400, si en fan 16, 800, si en fan 30, 100, 1.000... Molt bé. I quines maneres hi ha de nedar? Crawl, braça... Crawl, braça, papallona i esquena. esquena. Molt bé. A veure, com es nada, crawl? Ensenyeu-me. Molt bé, però com es fan els braços? Molt bé. I braça. Molt bé l'Adrià. I esquena. Molt bé. I papallona? Papallona és el més difícil, Molt bé, has aixecat molt el cos. Aquest, perfecte. Molt bé, i la sortida què? Com s'ha de sortir per fer la competició de la natació? I això què és? La sortida... La sortida es fa des d'un trampolí, no? Sí. Bueno, un trampolí petit. D'acord. I què és el viratge? Quan fan el crawl, I què hem de fer aquí? empenyes amb la paret. Molt bé, una tombarella. I després es donen impuls amb la paret. Molt bé. Fan així... I llavors, si les curses aquestes molt llargues, què es fa? A la piscina? No, al mar. Ah, al mar. D'acord. O sigui que hi ha algunes que es fan a la piscina. De 5 quilòmetres. Hi ha una cursa de 5 quilòmetres que es fa al mar. Molt bé. Sí. I com es diu? Sabem com es diu aquesta? Molt bé. Bueno, ens han explicat molt bé els estils de natació. Es diu estil, no? Sí. Molt bé. Un aplaudiment.